Dic bon dia perquè aquí a Xile sempre arribem tard a totes bandes i per tant encara és de matí, són les 11:30, passen 10 minuts, així que arribem encara tard, però sé que allà és de vesprada. Bé, us compartiré la pantalla perquè així podem parlar una mica. Abans, en la sessió anterior, ens ha faltat temps, així que si voleu podem fer, en lloc de fer la divisió de grups, farem una mica de conversa abans. De tota manera, abans vull agrair a l'Institut també per l'oportunitat de poder participar. Fa 6 anys que estic a Xile i no havia pogut participar encara perquè es feia difícil pels horaris, perquè aquí encara estem amb avaluacions finals de semestre, així que és una mica complicat, però vaja, hem pogut fer malabarismes amb els horaris i aprofitant que és online és una mica més fàcil traslladar-nos també. Bé, per començar, voldria, com us dic, volia dividir una mica els grups, però ho podem fer així, podem parlar i podem compartir. Abans de començar, voldria preguntar-vos això, que em podeu contar, o que podem parlar una mica sobre quan fem servir tu i vostè en català, per exemple. Què en penseu? No tenen trampa, les preguntes no tenen trampa per si de cas, eh? No tenen cap trampa. Però què penseu quan fem servir tu i vostè en català? Home, depèn dels llocs. Jo fa poc vaig fer com un estudi a Mallorca, una companya meva i el vaig ajudar. I jo, per exemple, al meu poble, Llucmajor, a Mallorca, cap a la gent major, tot i que els joves ja no ho fan servir, el vostè. I vós. Després també hi ha vós. D'acord. Més, alguna proposta més? Què tingueu, què penseu? Clar, poc, no? El vostè en relació a la majoria de... Bueno, a la majoria no, però moltes altres llengües que hi ha aquest tractament de respecte, en català el tenim poc, fins i tot al revés, no? A vegades si li dius vostè a una persona de 60 anys, s'ho pren com una falta de respecte, que això els explico als meus alumnes, li fa molta gràcia, i és curiós. Exactament, sí. Aquí encara el fem servir, a Itàlia fem encara la diferència, el vostè reverencial encara s'utilitza molt. En canvi, quan jo l'utilitzava seguint una mica el model italià i feia servir el vostè, alguns professors de Catalunya em corregien, diu, no, no, tu, parla'm de tu. Per mi era impensable, no? Perquè li hauria donat, seguint que és la meva tradició, la meva formació, hauria usat el vostè, però no m'han deixat. En canvi, aquí és normal, al sud d'Itàlia. D'acord. Jo diria que en situacions molt, molt formals només. A la pregunta concreta, quan servir tu i vostè, vostè en situacions realment molt formals, tipus un judici o situacions... Vull dir, la gent gran tendeix a utilitzar-lo encara, més gran, però cada vegada menys fins i tot entre la gent gran. D'acord. Passem a la segona. Quan fem servir la paraula tros de suro? En situacions molt col·loquials, no? Molt, molt col·loquials, molt informals. Hi ha molta confiança amb la persona que ho diu, a qui li ho dius. I aprofito per preguntar, la podríem ensenyar a les nostres classes, per exemple? Pensem que la podríem afegir, ja que diem que són situacions informals, la podríem afegir com... Ahí va. Molt ben explicada i entenc. Jugant, clar, amb paral·lelismes en les llengües que parla l'alumnat, sí. D'acord. Perquè hi ha països on dir això té un altre efecte, no? Suposo. Sí, expliquen molt bé quan s'utilitzen. D'acord, d'acord. Com escriviu una justificació, per exemple, si no arribem a temps a la feina, com escrivim la justificació al cap de la feina o al professor, per exemple? Com ho fem? Com pensem que ho Depèn de podem la fer? distància social amb aquesta persona, moltes disculpes. D'acord. I però inventem una excusa així de ah, no saps què m'ha passat, mira, el metro estava, o diguem no, o contem la veritat, per exemple, podem dir no, sí, ai, saps què m'ha passat això, o per exemple, ens hem adormit, no saps què m'he adormit, és que en realitat, i tot val o no val, o m'he d'inventar una bona excusa per poder passar aquesta justificació. Depèn de la veritat, crec.
o de l'inventiva. De l'inventiva també, perquè els meus alumnes, quan fèiem coses així, s'inventaven de tot. Alguns estaven a punt de morir. No havien pogut anar perquè li havia passat de tot. I... Però depèn d'això, crec. Hi ha estudiants que maten l'àvia una setantena de voltes. Per exemple, potser també. Sí. D'acord. Com expressem les molèsties de salut quan anem a una atenció mèdica, per exemple? Com ho diem? Com tractem al metge, a la metgessa? Com ho fem? Jo crec que els joves donem de tu, diem tu. Però sí que és cert que, per exemple, ma iaia sí que dona de vostè al seu metge. I el metge també li dona de vostè a ella. Jo no. I crec que si jo fora metge, no ho sé si donaria de vostè. No ho sé, ahir no ho sé. Però si dius... Tu parles de tu al metge o a la metgessa com et diu a tu? Com et diu tu. Ah. Però no sé si perquè sóc jove o si ma iaia li diguera a tu, no sé com li respondria. Perfecte. Maria, que sembla que volia parlar. Sí, com les expressem, crec que sense exageracions, però donant els detalls de que... Vols dir això? Sí. Sense dir, m'estic morint, perquè jo que sentim mal de panxa, no? Però dir, escolta'm, passa això. Intentaria explicar els símptomes de la manera més clara possible. Clar, la manera més clara possible, perquè et doni la cura justa. Però no sense exagerar, per exemple, no sense dir que em passa ni sense col·locar així com una... Fa tres setmanes que estic malament i encara que siga mentida, però jo dic fa tres setmanes perquè siga greu i perquè li doni importància, per exemple. Que si no serà suficient. I per exemple, com ens disculpem, així per un retard habitualment, ens disculpem sempre que arribem tard a un lloc? Per exemple, si arriba a una festa, si arriba a una reunió, si arriba a una... No sé, ens disculpem sempre o com ens disculpem? Depèn de la relació amb la persona, no? Quan ens és la festa, per exemple, si és un amic no et disculpes normalment. I si et coneix, no ho fas. En canvi, si és una situació una mica més formal o vas a una festa que comenta algú que no coneixes, potser sí, no? Et disculpes. O si t'estaven esperant i tu has fet tard. I quin és el temps que podem esperar, per exemple? Culturalment, quan pensem en el retard, quan podem esperar que un amic o una amiga arribi tard? Jo crec que culturalment tenim un marge de maniobra bastant gran. Sí, és veritat, uns 15 minuts la Paula, fins i tot més. Si una persona arriba 20 minuts tard, ho veig. No cal que et disculpis, a partir de mitja hora ja estem apurant. Però en una situació informal, clar, una reunió de feina, arribar 15 minuts tard, doncs... Pues, bueno. I 30 minuts tard, per exemple, és normal, això de dir 30 minuts tard i no passar res? És que depèn, si has quedat per anar a un concert, doncs tu ja estàs allà, ja estàs gaudint. Clar, si has quedat en un bar, potser que estàs allà sol. No sé, depèn. D'acord, per què he preguntat això? Que, com us dic, volia fer-ho una mica en petits grups, després hem pogut fer plenària, que era més fàcil i més còmode també, precisament perquè aquest depèn, que deia la Clàudia i que podem contestar a la resta de les preguntes, és del que tracta una mica la competència intercultural. He fet una mica la definició que podem trobar al marc de referència. Hi ha altres definicions més endavant que també podríem d'alguna manera desglossar, però quan parlem de la competència intercultural parlem finalment de la capacitat i de l'habilitat que tenim com a persones que formen part de dues cultures, en aquest cas els nostres estudiants, d'establir una connexió, una relació directa entre la cultura d'origen i la cultura estrangera. A més, també aquesta sensibilitat cultural i aquesta habilitat de ser intermediari cultural de la cultura pròpia i també de l'estrangera. Per tant, tot aquest depèn que hem dit en algunes situacions sí, en algunes situacions no, sembla que a vegades escapen dels manuals i fins i tot de l'avaluació i també fins i tot d'alguns elements futurs, per exemple, situacions comunicatives que encara que són que formen part de la producció i de l'expressió oral, escapen d'aquestes conseqüències que també són part de la nostra comunicació i també són elements culturals que no solen aparèixer en la resta de manuals.
Està clar que quan parlem d'una llengua, he col·locat el cas de català, però podria ser qualsevol llengua, hem de conèixer no només el coneixement lingüístic, que és el gramatical, sinó també tot aquell element sociocultural. Però quan parlem del sociocultural, no m'hi vull fixar únicament en la cultura en majúscules, d'aquesta cultura folclòrica, estereotipada, sinó de la cultura en minúscules, és a dir, de tots aquells elements dels que parlàvem ara, i que moltes vegades no s'expliquen en els manuals. D'alguna manera, el que vull dir és què diem aquí, quan i com per poder completar això que coneixem com a funció, com a competència comunicativa i que està connectada amb la funció comunicativa. És a dir, el fet de fer coses amb la llengua, amb la llengua, de quina manera podem treballar la llengua per poder resoldre problemes de la vida real, que pot ser presentar-se, acomiadar-se, disculpar-se, presentar un altre, explicar símptomes, etc. No? I en aquest sentit, quan parlem de aquí, quan i com, aquest és l'element que escapa una mica de l'element lingüístic. Quan pensem tu i vostè és una diferència entre formal i informal, no sempre passa d'aquesta manera. Per què? Perquè pot ser la nostra concepció de situacions formals o informals és distinta de les situacions formals i informals de la cultura estrangera o la cultura d'origen. Sí? Per tant, tots aquests elements també s'han d'explicar i també haurien de formar part de l'explicació fins i tot lingüística. Ara bé, entrem en algun element que en algun desafiament, per exemple, la cultura informativa versus la cultura formativa. El fet de que moltes vegades la cultura forma part d'un element folclòric, estereotipat, parla, per exemple, de la sardana, les falles, els castellers, les ensaïmades, però no sortim d'aquesta cultura i, en canvi, no ens acostem o no ens acostem tant a la cultura formativa en el sentit d'explicar, per exemple, estratègies de cortesia, de salutació, la importància de la puntualitat en el nostre camp. Per exemple, també el fet d'explicar quins referents culturals són importants per a nosaltres, per exemple, la muntanya, la mar, quin espai és rellevant en la nostra cultura, per la raó que siga, per exemple. També els llocs, el fet de que més enllà de Barcelona, València i Mallorca, o Palma en aquest cas, la resta de ciutats i pobles queden molt invisibilitzats o queden molt folcloritzats, per exemple. I en aquest cas, clar, com expliquem la cultura formativa des del punt de vista del lloc, però no des del punt de vista estereotipat i folclòric, sinó des del punt de vista més global i més real. Sí? I connectat amb això, tenim altres diferències, per exemple, el fet d'estudiar català com a llengua estrangera o com a segona llengua, és a dir, si l'estudiant farà servir el català quan arriba a Barcelona o altra ciutat de parla catalana, o simplement és una informació purament gramatical i basada en la pràctica de certes estructures. Una cosa que sol passar sobretot, no sé si us ha passat a vosaltres, però una cosa que passa sobretot quan arribem als nivells més alts, on sembla que la pràctica és únicament d'estructures gramaticals i lingüístiques, però no hi ha una pràctica, hi ha una pràctica de textos, però no hi ha una pràctica tan dirigida a la pràctica, a la conversa, per exemple, o a l'element global, a la funció comunicativa, finalment. També, si parlem d'elements de variació lingüística, quines paraules són rellevants en una varietat o en una altra, i també el fet de crear situacions que siguin realment significatives pels estudiants. No? Si pensem, ara em ve a la imatge els típics manuals d'anglès que, per exemple, diuen que van a passar un cap de setmana van a esquiar, per exemple, o que van a fer tennis, i dius, ostres, això a menys a mi a València, poca opció tenia d'anar a esquiar, per exemple, no passava mai. Per exemple, no? I de quina, com traslladem això a la nostra cultura també, com expliquem els nostres elements d'oci, que ara mirarem alguns exemples més concrets perquè sigui una mica més clar, no? I més concret. Per exemple, quan mirem aquestes imatges que formen part de la nostra cultura en majúscules, com la podem aterrar a la cultura en minúscules? És a dir, com podem fer d'aquestes tradicions, d'aquestes costums i d'aquestes festes l'explicació formativa. És a dir, més enllà del que significa, sí, les sardanes del ball típic de Catalunya, però què significa? Quins elements envolten la sardana com a ball o la crema catalana i l'ensaïmada com a menjars típics? Vull dir, perquè al final acaba passant, no sé si us passa a vosaltres, que un diu, mira, soc valencià i pensen que fem paella tots els dies. I vaja, jo, mira, paella n'he après a fer fa 6 anys, o sigui, però antes no sabia. O, per exemple, quina representativitat
pot tenir, per exemple, no sé, col·loca el cas de la televisió pública valenciana, que és nova, però també quin paper i quina representativitat té des del punt de vista cultural i des del punt de vista social les televisions públiques de l'àmbit català, per exemple. No? O els vestits típics. Una persona pensaria o pot arribar a pensar que ens vestim en qualsevol moment o que tothom es vesteix d'aquesta manera en un moment determinat. I pot ser que no, i no passa res, sí? Per exemple. Per tant, com tractem i com ens informen aquestes imatges quan van més enllà de la cultura, com us dic, estereotipada o d'alguna manera prototípica. Sí? En aquest sentit, col·loque fins i tot la foto del carrer Cavallers de València, per exemple, aprofitant que les jornades són virtualment a València, per explicar com podem, fins i tot com aquesta fotografia d'un carrer típic del nucli antic de València ens pot explicar més enllà de la típica explicació de València, el nucli històric, l'edat mitjana, etc. És a dir, com podem arribar una mica més enllà per explicar els elements que formen part de la cultura i podem de veritat establir aquesta comparació entre la cultura d'origen i la cultura estrangera. I ara anem als elements culturals específics, no? Quan parlem de preguntes clau que podríem fer-nos, us he col·locat algunes preguntes que serien importants. Per exemple, com podem apropar un contingut als estudiants que tinc? Ja us dic, que sigui una mica més diferent de la típica proposta estereotipada i folcloritzada. És a dir, com puc aterrar els continguts específics des del punt de vista cultural que no siguin un apèndix i que no siguin un afegit, sinó com els incorporem com a elements pròpiament lingüístics també. Quins elements puc aprofitar de treballar en continguts? Per exemple, hi ha molts continguts lingüístics que permeten treballar també continguts culturals, sempre parlant de cultura en minúscula, no en majúscula, sí? També quins elements culturals han d'aprendre els estudiants. M'interessa que els estudiants memoritzen, per exemple, l'any de fundació del Barça, o és més important que expliquen que quan un entra a una tenda pregunta sempre qui és l'últim. I aquesta estructura, que no cal entendre, sinó que és una estructura que està memoritzada o que està marcada, no té modificació, però té una funció comunicativa al darrere, per exemple. No? Per què és important aprendre aquest contingut? És a dir, per què és rellevant que l'aprenguin i per què l'haurien de saber? O també, com puc conèixer el que saben els estudiants sobre aquest contingut? I aquí també podem fer aquesta connexió directa sent intermediaris o promovent aquest paper d'intermediari cultural entre la cultura d'origen i la cultura estrangera. I en aquest cas hauríem de posar l'atenció en dos elements, els elements culturals i també els aspectes lingüístics. Us presento alguns exemples. Per exemple, si pensem en la cultura com a marc de referència. Per exemple, pensem en el cas de la localització. Pensem, per exemple, com són les estacions de l'any, quan ocorren. En el cas de l'hemisferi sud, en el nostre cas, són totalment diferents, per exemple. Crec que avui sembla estiu a Xile, també. En quina part del territori fa més fred o fa més calor i per què? Quina connotació té, per exemple? Per exemple, aquí ho explico només com a referent. Aquí, a Xile, un dels referents culturals més importants és la cordillera de los Andes i precisament per què? Perquè no és només la muntanya que recorre tot el país i tota la ciutat, sinó perquè també serveix com a element de referència. Tothom, quan està perdut al carrer i no sap on està, sap que el punt de referència és la muntanya, perquè la muntanya sempre indica l'est. Per tant, és molt fàcil orientar-se a la ciutat, encara que estiguem en qualsevol part, perquè des de qualsevol carrer és la muntanya, per exemple. Sí? Tenim un referent semblant en les nostres ciutats, per exemple. Com organitzem el territori? En províncies, en comarques, en pobles, en ciutats, com s'organitza aquest element? O també com s'organitza l'adreça, fins i tot el carrer més la xifra més el carrer, com es distribueixen fins i tot els pisos d'un edifici. Podem pensar que són continguts gramaticals, però, per exemple, a Xile no existeix el número 0 en els edificis. Hi ha 1, 2, 3, 4 i menys 1, menys 2, però no hi ha el 0. No existeix el 0. Per tant, quan un entra a l'edifici i busca l'ascensor, si busca el 0, no existeix. Per exemple, com expliquem aquestes diferències que formen part de la cultura? Com mesurem també els aliments, fins i tot? Es compren de la mateixa manera? S'envasen de la mateixa manera? Aquí, per exemple, el pa es pesa. No es compra per unitat, sinó que es pesa. Com es pesen les pomes, les peres, etc.
també comprem unitats o comprem quilos i quines mesures fem servir per a quins elements. Els sacs de, els pots de, els envasos de, els brics d'alguna cosa. O sigui, com expliquem aquestes diferències, per exemple, entre una cultura i una altra? Més enllà d'entregar, o sigui, més enllà d'explicar únicament l'element gramatical. Sí? Fins i tot, si parlem, per exemple, de temps i horaris, celebrem les mateixes activitats, són festius els mateixos dies, com diem l'hora? Els diferents àpats, per exemple, les diferents hores de menjar, que també són diferents, també els aliments. Mengem el mateix? No. Com ho fem, també? Quines fruites i verdures poden ser diferents? I per què poden ser diferents? Per exemple, pel clima. Però moltes vegades podem pensar en explicar únicament les fruites i verdures que són típiques de la nostra cultura, però no atenem a les diferències culturals que hi ha als horaris, per exemple, per menjar els noms dels àpats, per exemple, aquí. Aquí no existeix el sopar. Existeix una cosa que es diu tomar once i aquesta substitueix el sopar. No existeix el concepte sopar. Per tant, quan s'explica, és molt complex d'explicar què és un sopar. S'entén, per descomptat que sí, però és molt complicat traslladar-ho i traduir-ho directament, tomar once, sopar. No, no és exactament el mateix. Sí? Per tant, hem de trobar l'equivalent cultural i l'hem d'explicar d'alguna manera. Fins i tot els elements espirituals i creences. No? Quins aspectes de l'espiritualitat i de les creences poden ser diferents? En el cas d'Amèrica Llatina, en el cas concret de Xile, com afegim també les cultures indígenes i com formen part de la nostra explicació, de la nostra cultura, per exemple. Sí? I, per exemple, més d'alguna manera per ampliar-ho, no? Des del punt de vista de la societat, quins temes ens preocupen com a societat i per què són importants per a nosaltres? Són els mateixos que en la cultura estrangera, per exemple, com ens saludem, com presentem una altra persona, per què ho fem així? Tenim regles de conducta, de cortesia, quin en sóc? Tenim un codi de vestimenta per anar a una festa, a una celebració, a un dinar, a un sopar, per exemple? Sí? Quines activitats d'oci tenim i quines són habituals? Per exemple, el que us contava, no?, dels manuals d'anglès que diuen anem a esquiar o anem a fer tennis i una persona, doncs, mira, lamenta molt, però no. I fins i tot també la competència estratègica, que la col·loquen en asterisc perquè no forma part exactament d'aquesta subcompetència, però com podem lliurar i com podem facilitar estratègies perquè l'estudiant recupere part de la informació o no pugui interrompre la comunicació. No? Quan parlem de la competència estratègica és de quina manera mantenim una comunicació real. Per exemple, perdona, què has dit? Ho pots tornar a repetir? M'ho pots tornar a explicar? Ho pots fer més fàcil? Vull dir, que són formes que formen part de la nostra cultura i que també nosaltres fem servir quan estem parlant i formen part de la nostra cultura també. I escapa una mica del prototip. Sí? I acaba ja, perquè deixem una mica d'espai per a les preguntes. També, quan avaluem aquesta competència, haurem de tenir en compte tres coses importants. Primer, el context, el fet d'explicar que sigui una avaluació contextualitzada hauria d'estar dins de l'avaluació. Aquest element intercultural ho podem fer a través de textos, de petits textos, de debats, de vídeos, de fins i tot de situacions comunicatives reals en què també es pugui incorporar i es pugui utilitzar aquestes estructures i sobretot tenint en compte que hi hagi una connexió completa entre objectius, continguts i avaluació. És a dir, per a cada contingut hauríem de pensar un contingut intercultural que estigui directament associat. És a dir, no podem explicar la puntualitat si estem explicant, per exemple, la cita mèdica, això vull dir. Sí? Sinó que d'alguna manera hauria d'estar totalment connectat, però no deixem de banda que aquests elements també formen part de la cultura, d'una cultura més en minúscula, però que també és rellevant explicar i que escapa una mica més de la tradició, de les festes, costums, etc., però que també és rellevant explicar. I ara sí, acabem. Molt bé. Gràcies, Moisès. Tenim temps per un parell o tres de preguntes. No sé, Maria, jo que pregunta... No sé si ha demanat algú abans, que jo m'he pensat. No sé, anava a portar que a vegades a mi m'ha estat útil lligar-ho a esdeveniments culturals de l'any. El que sí que a vegades he trobat a faltar, jo, per exemple, ara m'he trobat que em deien de fer el cagatió per Nadal i jo, per exemple, no l'he celebrat mai. Jo a Mallorca no celebram el cagatió. Una solució seria convidar algú
explicar com el celebres, ja que jo primer de tot m'hauria d'informar moltíssim per poder explicar. Podria explicar com et celebra el Nadal a Mallorca, però quedaria buit de tot el, com et celebra altres llocs del territori. Crec que seria una eina interessant, sobretot des de la virtualitat, convidar gent a explicar també com ho celebra altres llocs dels Països Catalans. No sé, sí, una aportació. Sí, totalment d'acord, sí. Per exemple, clar, en el cas de Mallorca pot ser tenir més representatiu el camp de la Sibila, per exemple, que també podria servir per explicar com és el Nadal en altres llocs on no es pot explicar. Sí, tant que sí. Sí, sí. També, bueno, ja ho, és una mica el que has dit, no és gaire una pregunta, però si és una classe intercultural que hi ha diversos orígens, és molt interessant veure el dels diferents països, no només el país on es fa la classe, si hi ha una persona d'origen, no sé, Erasmus o el que sigui. Exacte. Està molt xulo. I res, dir que m'ha semblat superinteressant. És que no tinc cap pregunta, però m'ha agradat molt, vull dir, moltes idees. Clar, però del que es tracta finalment, Clàudia, el que tu dius, totalment d'acord, la idea de poder connectar aquestes diferents representacions culturals també, que no tot sigui un element informatiu de, i això connecta amb el que diu la Joana, no? Que és a dir, no llancem, el Nadal se celebra d'aquesta manera a totes parts, anoteu, així que està el tió, la Sibila, que sembla que estem com tots els dies de festa, perquè sempre hi ha festa alguna part, aleshores jo les explico totes, sinó com explico també la meva realitat i com la realitat que vull explicar també forma part de la cultura, però també en minúscula, és a dir, que clar, puc convidar alguna altra, però és interessant també explicar que no a totes bandes se celebra de la mateixa manera i no passa res, o sigui, és així i no és cap cosa estranya, sí, per exemple. Maria, que tenia la mà... Sí, gràcies. Sí. Jo crec que en aquest sentit, en el sentit de la interculturalitat aplicada a les classes de llengua, concretament, jo crec que els manuals que tenim a l'abast ara han fet un salt qualitatiu importantíssim. Vull dir... no sé si tothom, però el veus, molta gent el coneixem, i si no l'Apunt, que són els dos ara que estan així més, i crec que han fet un salt qualitatiu impressionant, i gairebé no s'explica cap contingut lingüístic sense estar acompanyat d'elements culturals aterrats, com tu dius, no? A l'ús pràctic i a la significació que des de les hores, als àpats, a no sé, qualsevol cosa, no? Per tant, crec que has plantejat moltes preguntes, però crec que, per sort, en català, com a mínim, tenim material fet, publicat, que està molt, molt bé. I després crec, clar, és evident, és superimportant, sobretot pel tema de la mediació, no? La capacitat que tenim les persones que parlen diferents llengües, no? La mediació famosa, pot ser d'aclarir un malentès, que es dona un malentès per una qüestió cultural i no purament lingüística, no? No es tracta només de traduir, pot ser, sinó d'explicar, no, és que ells ho fan així, però no és amb mala intenció, o els altres ho fan així, però és perquè són així. No només traduir, perquè de vegades la traducció freda doncs no acaba de solucionar el problema, no? Exacte, bueno, a més, tenim en compte sobretot que els errors culturals es penalitzen més que els errors lingüístics. Són més penalitzats, sí, sí. Molt, perquè no s'entenen, clar, evidentment. Exacte. Ara sí que és cert, Maria, perquè tu deies que jo sí que estic d'acord que hi ha un salt qualitatiu, però, per exemple, el que jo he notat, per la meva experiència també, quan treballen els grups més alts, per exemple, en la punt 3, sí que noto que hi ha una diferència molt forta entre el apunt 1 i la punt 3, i la punt 3 va molt dirigit cap a la visió gramatical, per exemple, molt, molt cap a la pràctica de l'estructura gramatical, però sí que moltes vegades he trobat a faltar com eixa... com aquest treball intercultural, per exemple. Més enllà de la comparació de com és en el teu país, però que no sigui només una traducció directa de l'estructura, sinó també aprofitar per poder treballar temes i funcions comunicatives associades a elements interculturals. Això sí,